aquí tenim el primer record de l'excursió. Perquè ja no fa mal, no? No, però bueno, tinc que anar amb cuidado que no se m'obri. Això va ser... curar-lo. Aquí, a la porta aquesta d'aquí. Aquesta porta va ser la culpable. Sí. Després es paga. Després torna. Paga per esmorzar. Sí, no? Per la reunió i es diu. Ara sí que tinc clar que no comencem ni a les 10 per matí l'excursió, perquè... la paguem tu. I marxem. Que valia una gina. Que puja aquí. És semblant que això... el meu cap de no. No, no, pero muy bien. Claro, habrá gente que está, pero... no sabía que surgía... Anda un año. Yo pensaba que al revés surgía... Ara més el gest d'anar-te'n cap allà. Ei, Joan, vinga, en direcció cap amunt, sense parar. Funciona. Bueno, estem al cim o no estem al cim? Tots estem al cim. Sí? Que no us la podré ensenyar, que és que Sant Jaume estava... anem allà, que